Des de Gràcia cap al món, així es refereix al festival el periodista Francesc Marc Álvaro, autor de la introducció sobre el Tradicionarius d'enguany, una frase que des de l'organització han volgut agafar-se com a leitmotiv. I és que en aquesta 28a edició el Festival de Música Folk és més des de Grècia cap al món que mai. És l'edició que hi ha més presència de grups de fora del territori dels Països Catalans. Val la pena perquè així es veuen els moviments que poden passar en altres zones i també confrontar-los i apuntar-los amb les idees noves que s'estan produint en aquí al país. Kabum i el col·lectiu Guirigrall han estat els encarregats de guiar la cercavila que dona el tret de sortir del festival, des de la plaça de la Vila al Centre Artesà Tradicionarius. Allà les autoritats tallen la cinta inaugural que dona pas a 3 mesos de música folk. Hi ha dues parts, la part melòdica que la portem grallers i la part de percussió de tambos que la porta Kabum, amb la qual la idea és que normalment són gralles els que portem la veu cantant. En aquest cas és al revés, és Kabum, com a timbalers, els que porta la veu cantant i gralles els acompanyem. A ritme de cobla, els primers a posar música a aquest Tradicionarius han estat Coses i la Cobla a Sant Jordi amb l'espectacle Així s'encén el vent. No havíem participat mai en el Tradicionarius perquè si anem a ser una mica, a filar una mica prim, la cobla de fet no fa música tradicional, fa música d'autor i per nosaltres doncs, és un goig, és una satisfacció poder estar compartint escenari amb el grup Coses. I també a ritme de cobla, el festival dirà adéu després que més de 60 grups hagin pujat als seus escenaris. Els encarregats de la cloenda seran Quico Alcelio, el Noi i el Mut de Ferreries amb la cobla catalana dels Sons Essencials.